Hola, Nintendo Hype, com esteu? Soc el Warfo i avui us porto un petit gameplay de 20 minuts d'un joc que es diu Smoke and Sacrifice, que sortirà el proper 31 de maig per Switch, juntament amb la resta de plataformes, la qual estem veient ara mateix al tràiler. És un joc d'un estudi anglès, es diu Solar Sail Games, és el seu primer joc, juntament amb Curve Digital, als quals doncs, els volem agrair que ens hagin cedit una clau per a poder provar-lo. Hem d'especificar per això que la clau és, el joc és per Steam, no per Switch. Per tant, doncs, hi ha certes coses, l'anàlisi que farem d'aquí uns dies, que no us podrem acabar de comptar. Però bueno, suposant que pel tipus de joc que és, a nivell de gràfics i tal, no hi haurà cap problema. Ens hauria d'haver-lo pogut provar o de portàtil, veure el tema dels controls com va i tal, però bueno, no creiem que hi hagi massa diferència. Què dir-vos a nivell de joc, història i de més? Doncs és un joc ficam d'aventura, rol, històries així. Jo no hi he trobat massa de rol fins ara, no hi he jugat molt, ho he de dir. Em sembla més aviat com una mena de Don't Starve amb història, amb objectius. De moment està força interessant. I bé, dir-vos que d'aquí uns dies en tindreu una anàlisi i us deixo ara amb el gameplay, que no aniré comentant perquè pugueu sortir bé el so. I res més, apa, que el disfruteu i fins aviat.